Hi havia moltes coses que no podia fer, com muntanyes insuperables. No la deixava respirar tranquil·la. Què et preocupa tant? No puc fer-ho. Sempre està dins teu. T'atreveixes? No significa que no tinguis por. Et fa avançar malgrat tenir-la. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos la força de l'esfera vermella. Ens acompanyeu? En un petit poble de muntanya, envoltat de boscos espessos i rius d'aigua cristal·lina, hi vivia l'Eva. Era una nena curiosa, amb un somriure que il·luminava el dia de tothom. Però també tenia una cosa que sovint amagava, una por molt gran als reptes. L'Eva sentia que hi havia moltes coses que no podia fer. Les pujades al cim més alt, parlar davant d'una classe plena de companys o fins i tot intentar aprendre coses noves. Li semblaven com muntanyes insuperables. L'Eva vivia amb els seus pares i la seva àvia, l'Elvira, que era coneguda al poble per la seva saviesa. L'Elvira sempre li explicava històries sobre la vida, la natura i sobre els tresors amagats, que, segons deia, només podien ser trobats per aquells que s'atrevien a buscar-los. Un dia d'estiu, l'Eva estava asseguda al costat del riu, amb els peus a l'aigua. Feia hores que s'hi havia quedat, pensant en la propera actuació de final de curs. El professor li havia demanat que recités un poema davant de tota l'escola, però només d'imaginar-ho ja li venien totes les pors. El seu cor bategava amb força i una sensació de nus a l'estómac no la deixava respirar tranquil·la. L'àvia Elvira, que l'havia vist pensativa, s'hi va apropar. «Què et preocupa tant, petita?» L'Eva la va mirar amb els ulls mig humits. «Tinc por, àvia. Tinc por de fer el ridícul davant de tothom, de que riguin de mi. No puc fer-ho». L'Elvira li va agafar la mà. Li va fer un gest perquè la seguís. «Vine, vull ensenyar-te una cosa». Es van endinsar al bosc, per un camí ple d'arbres alts i ombrívols. L'Eva estimava aquell bosc, però també li feia una mica de por. Hi havia racons foscos on no arribava la llum i el vent feia xiular les branques d'una manera que sempre li semblava misteriós. L'Elvira va caminar amb fermesa fins a una clariana amagada, un lloc que l'Eva no havia vist mai. Al centre hi havia un pou antic, amb les pedres cobertes de molsa. «Aquest és el pou del coratge». «El pou del coratge?» Diuen que aquest pou guarda un regal per a aquells que s'atreveixen a mirar dins seu. T'atreveixes? L'Eva es va acostar al pou amb un pas incert. El cor li bategava ràpid, però no era només de por, també sentia una estranya curiositat. Quan va mirar dins, va veure que l'aigua era tan clara que reflectia el seu rostre com un mirall. Però de sobte, des del fons del pou, va emergir una llum vermella, intensa i càlida, que va començar a pujar lentament fins a sortir a la superfície. Davant d'ella, flotant a l'aire, hi havia una esfera vermella que semblava feta de foc suau, com si fos viva. L'Eva ràpidament va dir: «Què és això?» L'àvia, amb una veu tendra, li va explicar: «És l'esfera del coratge. Aquesta esfera no ve de fora, sempre està dins teu, però de vegades necessitem un recordatori per trobar-la. Aquesta esfera t'ajudarà a enfrontar-te a les teves pors, però recorda una cosa molt important: només apareixerà si tu fas el primer pas. És a dir, has de voler enfrontar-te a la por per sentir-ne la força». L'Eva va tocar l'esfera amb la mà i va notar com una escalfor suau li recorria tot el cos. Per un moment es va sentir segura,
com si una part d'ella no coneixia s'hagués despertat. I com sabré si realment funciona? Ho sabràs quan la necessitis, però no oblidis mai que la força no significa que no tinguis por. La força et fa avançar malgrat tenir-la. Aquella nit, l'Eva va anar a dormir amb el cap ple de pensaments. Encara dubtava de si tot plegat era real, però no podia treure's de la ment la imatge de l'esfera. L'actuació de l'escola s'acostava. Quan finalment va arribar el dia, l'Eva estava més nerviosa que mai. Des de darrere de l'escenari podia veure com tots els alumnes i professors s'asseien al pati, esperant que comencés l'espectacle. Les seves mans suaven i la sensació de nus a l'estómac li tornava. Però llavors va recordar l'esfera. Va tancar els ulls i la va imaginar, tal com l'havia vist al pou. Al principi era només una llumeta tènue, però a mesura que respirava profundament es repetia a si mateixa que podia fer-ho. La llum es feia més i més gran. Va sentir aquella escalfor suau que li recorria el cos i de sobte el nus a l'estómac va començar a desfer-se. La por encara hi era, però ara sentia que podia avançar malgrat tenir-la. Quan li va tocar el torn, l'Eva va sortir a l'escenari amb les cames una mica tremoloses. Va mirar la multitud, va agafar aire i va començar a recitar el poema. A mesura que pronunciava les paraules, cada vegada se sentia més segura. Quan va acabar, els aplaudiments van omplir l'aire i l'Eva va somriure amb alleujament i orgull. Aquella nit, mentre tornava a casa amb els seus pares, l'Eva no podia deixar de somriure. Havia descobert que la por no era el final de tot, sinó només un obstacle que podia superar amb força i determinació. I sabia que, a partir d'ara, sempre podia comptar amb la seva esfera vermella per ajudar-la a enfrontar-se als reptes de la vida. I és així com l'Eva va connectar amb la seva esfera vermella. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Fins la propera!